Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Soc la Juliana Canet, sóc aquí a la llibreria Ona, a Pau Claris, amb Gran Via, i vinc aquí a recomanar-vos, com faig cada 15 dies, una mica de llibres. Sento que fa moltíssim que no ho faig, no sé per què aquests 15 dies m'han passat feixugots, però bueno. Sabeu què passa? Me n'estic adonant que porto literalment des del setembre dient que ja comença la tardor, que ja està aquí. És a dir, hi ha hagut, el canvi de temporada ja està, vull dir, va haver-hi un solstici, no? Ara, el fred comença a arribar literalment ara, al novembre, i comença a arribar tranquil·let, Vull dir, que vaig zero brigada encara. Estic una mica trista amb això. Estic una mica trista no només per tot el que implica pel planeta, etc, sinó perquè és que a mi m'encanta el fred, m'encanta una llar de foc, m'encanta el cozy Victorian ambient, m'encanta això. Però entendràs que jo no em puc posar a escoltar aquests somnis victorians si estem a 35 graus. És que no puc. Ha de fer una mica de menys temperatura. He de passar una mica de fred al meu pis sense calefacció. Si no, jo no estic còmoda, no estic contenta. Llavors, m'agradaria, sisplau, que el temps anés canviant perquè també pugui fer jo recomanacions més adequades per aquesta temporada de l'any. És veritat que, tot i que no faci fred, per això jo ja estic trobant els meus moments per llegir i no hi ha res que m'agradi més. Un moment de tranquil·litat dintre de la rutina. Tenir una rutina molt frenètica, però de cop i volta tenir un moment per asseure't i dir, vaig a llegir. És que no hi ha res que em generi més efusivitat, que em pugui fer més contenta. I justament és així com he estat gaudint d'una lectura que he disfrutat moltíssim, que és Els dics. Els dics de la Irene Solà. A veure, tothom sap que és la Irene Solà, fa 2 o 3 anys que ja se'n parla moltíssim, és una de les escriptores contemporànies en llengua catalana que més ressò està tenint, sobretot internacionalment, i es va fer molt famosa amb Canto jo a la muntanya balla, que va ser la seva segona novel·la, i va ser la que jo vaig llegir-me el 2020, en ple confinament, jo em vaig llegir Canto jo a la muntanya balla, era el típic llibre que jo tenia pendent, i jo crec que va ser més o menys l'època que tothom se'l va llegir, i em va agradar. És a dir, és una novel·la que a mi em va agradar, la vaig disfrutar, la vaig trobar molt bonica, molt ben escrita, li vaig trobar alguna cosa especial a la Irene, això és evidentíssim, però és veritat que tampoc em va semblar una bogeria absolutament. O sigui, així com hi ha gent que és el seu llibre de referència, hi ha un tipus de gent que parles amb ells i només et saben parlar de Canto jo a la muntanya balla, que no és que em sembli malament, però realment és com de dir, molt bon. No em va semblar que fos tant com per només estar parlant de Canto jo a la muntanya balla, no? Llavors, és veritat que jo havia començat a sentir que Els dics, que és la seva primera novel·la, era molt interessant també, i que fins i tot algunes persones m'han dit que els havia agradat més. Bueno, estic en el segon grup, sóc d'aquestes persones. A Canto jo a la muntanya balla em va agradar molt, però és que Els dics m'ha agradat encara més. És una novel·la molt curteta, que he disfrutat moltíssim, una barbaritat. Té molt el to i l'estil de la Irene, vull dir, tu, si has llegit Canto jo a la muntanya balla, la veuràs aquí, no és que sigui radicalment diferent, però és veritat que m'ha agradat més, pel que sigui, per la història, pel que sigui. És molt xulo, està escrit d'una manera que m'ha encantat, i també va així una mica, o sigui, també està ambientat en un ambient rural molt específic, es veu que aquests temes li agraden a l'Irene, doncs us el recomano molt. A més, fa molt per la tardor, jo me l'he estat llegint moltíssim amb la meva infusió, el meu literalment so victorià, tan bon punt que hi ha el sol. El tema de caure al sol, jo ja sé que hi ha moltes persones que porten malament el canvi horari, i jo sóc una d'aquestes persones, però al principi em fa una mica d'il·lusió. A mi que a les 6 de la tarda sigui fosc, al principi m'agrada perquè llens el moment cozy d'estar a casa, de fer nit, de fer hivern, de tal, el notes més. Després ja et dic jo que d'aquí 2 setmanes estaré deprimida i plorant, però al principi m'agafa aquesta il·lusió, i amb Els dics m'ha passat, no? Que aquests dies de principi de canvi d'horari l'he disfrutat moltíssim. Després també he estat rebent moltíssimes novetats d'Editorial Viena i me'ls he estat llegint perquè ja sabeu que m'agrada tot el que fan normalment. Llavors, una de les coses que encara no m'han llegit però us el recomano ja perquè fa molta il·lusió i és tot un esdeveniment és aquest llibre de Marcel Proust, El temps ha trobat 2, és el 14è volum i últim volum de tota la recerca del temps perdut de Marcel Proust, que és un tot xaco, que si n'és tot sencer seria així, i llavors l'han anat traient a Editorial Viena des de fa molts anys en petites dosis. Llavors, jo que encara no me l'he llegit, la veritat és que amb la recerca del temps perdut vaig fent petites píndoles i em costa molt, i has de trobar moments per fer-ho realment, perquè és una lectura que pot ser molt densa i una mica feixuga, perquè tal, però també és que realment et descobreix tot un univers, vull dir, és una delícia, i jo no he conegut ningú que escrigui, t'imagines que jo ara de cop i volta conegués algú que escriu com Marcel Proust? Òbviament no té cap sentit, però vull dir que realment et canvia la perspectiva de la literatura i et fa entendre la literatura d'una manera diferent. Aquest senyor és el més gran de tots. Llavors, si trobeu un moment per agafar una d'aquestes edicionetes de Viena, que allà te'l fan preparat i adaptat per la vida de real, jo us ho recomano molt, i ja et dic, és un gran esdeveniment que per fi tinguem tota la col·lecció completa traduïda de nou al català amb aquestes edicions
de Viena amb aquests 14 llibrets. Llavors, aquest és l'últim, fa molta il·lusió, el trobareu aquí a la llibreria Ona, igual que tota la resta, i això, que us ho recomano. Després també una de les altres edicions de Viena, ja sabeu que jo us mantinc informats de tots els petits plaers, us vaig dient si valen la pena o no valen la pena. M'ha encantat, és un petit plaer finíssim com sempre. Harmonia d'Eduard von Keyserling, no és fàcil. Aquest autor és un autor alemany, com el nom indica, von Keyserling per mi és un nom superalemany, i bàsicament parla d'un senyor que torna d'un viatge a casa de la seva dona, la dona acaba de perdre un fill i és bàsicament sobre aquesta pèrdua, no? És un llibre preciós, m'ha agradat molt de veritat i sobretot és molt lleuger, vull dir, és just el contrari de La recerca del temps perdut, i al final és la reivindicació que faig sempre dels petits plaers, o sigui, per mi mai és perdre el temps llegir-te un petit plaer, encara que després no t'agradi, perquè és l'oportunitat perfecta per llegir-te una petita dosi, per tenir un petit tastet del que és un autor més gran, no? Llavors res, jo realment tots els petits plaers que surten me'ls llegeixo perquè és una bona oportunitat per descobrir autors que després t'agraden i que t'apassionen, vull dir-te, jo n'he descobert molts d'aquesta manera gràcies als petits plaers i després és quan pots concentrar-te en llegir coses més grans seves, no? Però abans de començar amb llibrots gegants de gent que no saps qui són, de grans autors, és molt millor tenir aquesta petita oportunitat de tastar-lo un moment, de fer una mossegadeta i després ja decidir si realment si t'interessa o no. Llavors, vaig a fer una recomanació molt diferent a les que faig normalment. Crec que pot ser que mai hagi parlat de poesia. Jo vaig tenir el meu moment de poesia quan anava al batxillerat, que realment m'encantava la poesia, i vull dir que realment és... valoro la poesia, tot i no saber-ne gaire. De fet, sóc una senyora tatuada i porto aquí uns versos de Josep Carner, vull dir-te que m'agrada una mica la poesia, i em sorprèn que no n'hagi parlat mai, però ja et dic que ara estic tenint un moment realment on no el llegeixo. No el llegeixo fins que vaig llegir la Clara Fiol amb el seu segon poemari, Còrpora, i ho vaig haver de llegir realment per unes circumstàncies professionals, per uns clubs de lectura que estic fent ara, la vaig haver de llegir, jo no tenia ni idea de qui era ella, i això que és una noia molt jove de Mallorca, que jo crec que literalment ens podríem haver conegut a qualsevol bar, vull dir, em sorprèn no tenir-la situada en el meu marc mental, però llavors, gràcies a aquesta excusa professional, l'he conegut, l'he llegida, l'he conegut a ella també personalment i m'ha agradat molt. A mi la poesia és una cosa que, és a dir, per molt que m'agradi la gaudeixo molt sense tenir-ne ni idea, llavors tampoc puc fer-te una anàlisi de la seva obra una mica en sèrio, però realment puc dir que com a lectora de poesia raça jo he disfrutat aquest llibre i sobretot he disfrutat la conversa amb ella. Crec que és una tia molt interessant i crec que pot fer coses molt xules. Llavors és recomanar-vos Clara Fiol, Còrpora, l'edició és preciosa i crec que també hem de tenir més controlat aquesta col·lecció d'Ossos de Sol de l'editorial Adia. Jo ja la tenia present perquè n'havia sentit a parlar per circumstàncies. Bàsicament editen sobretot poetes mallorquins o balears i a mi, és que m'encanta l'edició, vull dir, aquesta cosa així com de cartró, o sigui, és una cosa, em sembla preciosa, preciosa, preciosa del tot. Llavors, ja per últim, i parlant d'edicions precioses, Dràcula, la lectura que tinc ara mateix entre mans, entendreu que no és fàcil, és lectura 100% de tauleta de nit, ja hem parlat d'aquest concepte, és un llibre que jo no m'enduc als llocs, llavors les nits que ja no dormo a casa ja m'ho perdo, però bueno, a poc a poc l'estic començant a llegir. És el típic llibre, Dràcula, de Bram Stoker, que mai et penses que et llegiràs, o sigui, per mi és com un clàssic que gairebé per mi és una pel·lícula, no és un llibre, vull dir, el tenia molt poc present com a llibre, saps, com a novel·la, i l'estic gaudint moltíssim, ha sortit amb la col·lecció Club Victòria, que també és algo que no m'esperava gens, fa molt tardor, l'edició és, o sigui, què significa aquest estampat tan preciós, tan tardorenc i tan de Dràcula, no? I mira que jo no sóc gaire de l'univers aquest, d'aquest tipus de ficcions, però realment m'està agradant i l'estic gaudint molt, i crec que és un clàssic que també està bé tenir-lo situat. Llavors, res, us el recomano, és una de les novetats super recents de Viena i és ara mateix la meva lectura actual. Per últim, abans de marxar, també volia comentar-vos que avui he arribat a Ona Llibres i m'he trobat aquestes cartetes precioses, aquestes postals que ha fet la Laia, de tot d'autores catalanes, amb frases seves i amb com floretes dissecades. M'han semblat una preciositat, la majoria de frases són típiques frases que són precioses de veritat, com per exemple la Mercè Rodoreda, la llengua és l'ànima d'un país i mereix totes les atencions possibles. No sabeu la il·lusió que em fa tenir aquesta postaleta i enganxar-me-la a la paret de casa. O sigui, a mi anar a una llibreria i trobar-me això és que és un plus absolutament, o sigui, ja em ve més de gust estar en aquella llibreria. I això us ho dic també com a enèsima petició perquè vingueu aquí a la llibreria on el llibres, perquè a part de poder trobar tots aquests llibres que us he recomanat, a part de poder trobar-me a mi aquí
a la boqueria perfectament fent unes recomanacions de llibres, també ens podem trobar aquests petits detalls que fan que una llibreria estigui plena de vida i que una llibreria sigui preciosa i que es vegi que la gent que hi treballa li importa i es fixa en aquests petits detalls, no? Sense comptar aquest gotet d'aigua que també m'he agafat d'aquí, que això és self-service, tu arribes i et prens el gotet d'aigua si tens set, jo òbviament havia de fotre aquesta xapa, llavors tenia molta set. No sé, són les aquests petits detalls que fan que et sentis còmode en un lloc, saps? I això la llibreria on ho té. I res, bàsicament això. Espero que gaudiu de les lectures que us he recomanat, si és que us les llegiu. Si us les llegiu, sisplau, feu-me feedback, digueu-me què us han semblat. I res, que ens veiem, si Déu vol, esperem que sí, la setmana que ve, no l'altra, d'aquí 15 dies.